Catalunya Ràdio. Les notícies de les 11. Bon dia, estem a Catalunya Ràdio i avui us parlarà en Gerard Castillo. Començarem amb la manifestació del 8M a Barcelona. El 8 de març, històric per les Ara us parlarà la meva companya Sara. Gràcies, Gerard. Noves citacions avui a l'Audiència Nacional de responsables d'Interior i del cos de Mossos d'Esquadra. Ara ens parlarà Raquel. Molt bona tarda. El Consell General del Poder Judicial, que és l'òrgan del govern dels jutges, ha negat a Santi Vidal el reingrés a la carrera judicial. Us passo al meu company Pol. Gràcies, Raquel. A Catalunya, els preus dels habitatges han pujat un 9,6% des de l'any passat. És la pujada més alta des de 2014. Ara us passo amb l'Àlex Pacheco. Gràcies, Pol. Desencadenament insòlit del conflicte entre Estats Units i Corea del Nord. Ara us parlarà Sònia. Gràcies, Àlex. Oriol Junqueras i Marta Rovira, els dos màxims dirigents d'Esquerra, aposten perquè l'independentisme català entri a una nova fase. I, moltes gràcies per escoltar-nos i bon dia. Fins aquí les notícies.